Teica, el Buen Vending, i Marató València Trinidad Alfonso EDP impulsen Més en Meta per promoure l'esport entre les dones. El dia 24 vaig complir 72. Però els anys és com tots els portes. Les persones mai somos viejas, somos mayores. I així no vaig. A altres diuen, Rosa, que loca que estàs. Quan jo vaig començar a córrer, ho vaig tindre difícil, principalment perquè era dona. I un dia vaig anar a córrer una carrera de 4 quilòmetres i vaig guanyar i vaig dir, ui, això és el meu. Jo soy muy feliz corriendo. La aprieto, voy con ella a su lado y le meto un poquito de caña. Jo he tingut tot el que una atleta pot tindre. És que ho tinc tot. Campiona del món, campiona d'Europa. L'any passat, rècord de 70 anys de la milla. I dic, jo ho tinc tot. A Córrer Dones, un espai oferit per Teica, el Buen Vending i Marató València Trinidad Alfonso EDP per impulsar Més en Meta, perquè quan corren elles guanyem tots.